L'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts, com la majoria d'ajuntaments d'aquest país, té menys diners que mai. Té menys diners que mai. Abans, els diners dels ajuntaments venien dels impostos i de les llicències d'obra. I va arribar un moment que hi havia tantes llicències d'obra que gairebé eren tan grans els ingressos com els que venien dels impostos. Ara, vosaltres m'ajudareu, De llicències d'obra, ara, quan ingressen els ajuntaments? Ajudeu-me. Zero. Per tant, ara els ajuntaments tenen més o menys diners que abans? Menys. I, en canvi, destina més diners que mai a ensenyament, a ocupació. L'últim pla local d'ocupació, 500.000 euros. No s'havia dit mai. És més que el que havien gastat en 20 anys seguits, junts. I més diners que mai en serveis socials. De fet, el pressupost de serveis socials s'ha multiplicat per 5,5 i el pressupost d'ajudes d'urgència a famílies necessitades s'ha multiplicat per 13. Llavors, com pot ser que si hi ha menys diners, en canvi, hi hagi més diners que mai en ensenyament, en ocupació i en serveis socials? Una part del miracle, hi ha diverses parts del miracle, però una part del miracle, si voleu després intentem apuntar-ne alguna més. Una part del miracle és senzilla. És que no sé si explicar només una, però no semblarà que sigui una mica injust. Una part del miracle és senzillament racionalitzar la despesa. És a dir, despesa en telèfons, 300.000 euros menys a l'any. Despeses en protocol d'alcaldia,